Les estrelles. De què està feta una estrella? Una estrella és una bola de gas, principalment hidrogen i heli, que conté molta energia i produeix llum pròpia. A més, estan agrupades en una mena de gran núvol lluminós. Per tant, de què està feta una estrella? Dels gasos hidrogen i heli. Quantes estrelles hi ha? A l'univers existeixen milers de milions de galàxies. La Terra es troba en una galàxia mitjana, anomenada Via Làctea, amb més de 100.000 milions d'estrelles. Una d'elles és el Sol. Galàxia espiral. Galàxia espiral barrada. Galàxia el·líptica i galàxia irregular. Galàxia espiral. Galàxia espiral barrada. Galàxia el·líptica i galàxia irregular. Com naixen i moren les estrelles? Tota estrella naix d'una nebulosa en un moment donat. Dins d'ella es forma per la força gravitatòria un núvol de gas anomenada protoestrella. I quan la temperatura augmenta, en aquest núvol comencen els processos de fusió, que donen origen a una estrella. Además, les estrelles no són eternes, sinó que naixen i engrossen fins que es converteixen en gegants. Després exploten o es transformen en un nou núvol, del qual naixen altres estrelles. Es poden classificar segons la temperatura i el color, sent les violetes les més calents i les més roges les més fredes. També se poden classificar per tamany: supergigant, gegant, mitjanes, xicotet i enanes. Les més grans són menys denses perquè els gasos s'expandeixen, s'unflen, i les més xicotetes, en canvi, són més denses, l'energia està més concentrada. El nostre Sol, quin tamany té? El Sol es una estrella de tamaño mediano. El Sol se originó hace unos 4.600 millones de años. Tiene combustible para permanecer activo por otros 5.000 años, 5.000 millones de años. ¿Y cuál es el futuro de nuestro Sol? Los científicos creen que su masa absorbirá a los planetas más cercanos, incluido la Tierra, y se convertirá en una estrella gigante roja. Después se transformará en una enana blanca y finalmente se enfriará y desaparecerá. Hay estrellas 100 veces más grandes y hay estrellas pequeñas que son un cuarto del Sol. Veamos algunos ejemplos.